El MIC Futbol, el Torneig Internacional Terres de l'Ebre o el Mundialito de Salou eren, entre molts d'altres, tornejos de futbol base que s'havien convertit en una tradició durant la Setmana Santa. En la pandèmia es fa impensable veure imatges com aquestes i, per tant, molts clubs i organitzadors han decidit canviar els tradicionals tornejos multitudinaris per campus més familiars. Si el que volíem era donar una activitat i sobretot preparar els xiquets i xiquetes que han vingut per a que es preparen a la tornada de les competicions i que no es quedessin una Setmana Santa sense futbol. Jocs, xuts, partidets i molt de futbol han estat els protagonistes de la primera edició de les jornades que l'Avatars Academy ha organitzat durant la Setmana Santa. I només en aquesta primera edició han vingut 45 xiquets i xiquetes, la veritat que és un gran nombre per nosaltres. Pues hem practicat el regat, el xut, hem après molt i hem xalat molt. Després del campus, l'acadèmia seguirà amb els entrenaments de tecnificació cada dilluns, que en un any estrany i sense pràcticament competició ha estat la salvació per a molts xiquets i xiquetes.